nova Ordre 3/16, que fa referència a la desparasitació interna de les nostres mascotes i a la vacunació antiràbica. En quant a la desparasitació interna, s'ha de fer al mínim i obligatòria una volta a l'any. Per supost, nosaltres sempre recomanarem cada 3 mesos i sempre deurà estar reflexat en el passaport de les nostres mascotes. En quant a la ràbia, serà obligatòria en gossos, en gats i en furons. S'haurà de posar aquesta vacunació entre les 12 setmanes i les 16 setmanes, que és cada 3, entre els 3 i els 4 mesos. La revacunació serà obligatòria a l'any i les posteriors vacunacions seran obligatòries segons les especificacions tècniques de l'última dosi administrada. Això què vol dir? Que segons cada laboratori, cada vacunació té una duració determinada. Per supost, estem parlant d'una ordre de la Comunitat Valenciana. Sempre que aneu a viatjar, teniu que veure on aneu, ja sigui en altres comunitats o altres països, quines lleis tenen. Si teniu qualsevol dubte, sempre podeu acudir a la clínica per a que resolguem tots aquells dubtes i preguntes que tingueu.